Ja de xiquet a escola una autòpsia a realitzar. No fou a una persona, sinó a un porc senglar. I des d'aquelles hores ja no va poder parar. La dissecció és sabida, ja us ho puc assegurar. La dissecció és sabida i ningú no ho pot negar. És lo forense de Palafrugell que fa l'autòpsia, anelles i anells. És lo forense de Palafrugell. La policia sempre lo crida amb ell, lo crida amb ell. Però una tarda de pessimisme lo gran forense es va trastocar. Va analitzar lo seu organisme i una autoautòpsia es va realitzar. És lo forense de Palafrugell que fa l'autòpsia, anelles i anells. És lo forense de Palafrugell. La policia sempre lo crida amb ell. I ara tots plegats. És lo forense de Palafrugell que fa l'autòpsia, anelles i anells. És lo forense de Palafrugell. La policia sempre lo crida amb ell. La policia sempre lo crida amb ell.